Hola, bona tarda. Serà el mes de juny quan obrirà les portes la residència per a gent gran Casa Vapor Gran Mutua Terrassa. El nou centre acollirà els residents i professionals de Casa Marquès i Residencial Vallparadís. Això permetrà dedicar-los a un nou projecte d'atenció a la dependència vinculat a la psiquiatria i a l'ampliació de l'activitat sociosanitària. Després d'un any d'obres, l'equipament ha quedat adaptat a les necessitats d'una residència assistida que donarà cabuda a 131 residents. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Per la Setmana del Medi Ambient, l'Ajuntament proposa una acció diària per al canvi global. En total, durant els 7 dies hi haurà una vintena d'activitats adreçades a tots els públics i a diferents espais. Un grup de socis impulsa una moció de censura contra la Junta Directiva del Club Natació Terrassa. El col·lectiu al·lega falta de confiança envers els gestors de l'entitat esportiva. Aquest dijous s'inicia el cicle Sons Clàssics. S'han programat 8 concerts gratuïts amb gran varietat d'estils, com sarsuela, un conjunt vocal a capella, música barroca, de cambra i musicals americans. L'antic hotel del Vapor Gran tornarà a obrir les seves portes el mes que ve i no ho farà com a hotel, sinó com a residència per a gent gran. El projecte és de mútua i acollirà els residents de Casa Marquès i Residencial Vallparadís. Els espais alliberats es destinaran a la dependència vinculada a la psiquiatria i a l'ampliació de l'activitat sociosanitària. Al juny obrirà les portes la nova residència per gent gran Casa Vapor Gran Mutua Terrassa, ubicada a l'edifici de l'antic hotel Vapor Gran. Després de gairebé un any d'obres, l'equipament ha quedat adaptat a les necessitats d'una residència assistida, que donarà cabuda a 131 residents. 30 d'aquestes places seran concertades. De moment n'hi ha 100 ocupades. També s'oferirà servei de centre de dia amb capacitat per a 20 usuaris, però encara no hi ha data de posada en funcionament. Casa Vapor Gran Mutua Terrassa acollirà els residents i professionals de Casa Marquès i Residencial Vallparadís. L'alliberament d'aquests espais permetrà dedicar-los a un nou projecte d'atenció a la dependència vinculat a la psiquiatria i a l'ampliació de l'activitat sociosanitària i de serveis hospitalaris. I la intenció és, a partir de la setmana que ve, fer el trasllat de la forma més amable possible, de manera que ni les persones que venen a viure ni les que venen a treballar ens posem nerviosos ni ens col·lapsem. Per tant, anirem omplint les plantes poquet a poquet, per tal que l'adaptació de tots plegats sigui el més planera possible. Del nivell 1 al 6 de l'edifici hi haurà 20 persones per planta. L'ATIC compta amb un servei diferenciat amb només 11 usuaris. Cada planta disposa del seu menjador i sala d'estar propis. Pel que fa a les habitacions, estan totalment equipades i adaptades per a persones amb mobilitat reduïda. Es poden personalitzar al gust de cadascú i compten amb un servei d'avisos d'urgències. El centre té cuina pròpia i es podrà triar entre diferents plats del menú diari. Les famílies podran participar en l'elaboració dels plans d'atenció individualitzats dels usuaris i els horaris de visita seran flexibles. El proper 5 de juny se celebra el Dia Mundial del Medi Ambient. Coincidint amb aquesta data, Terrassa torna a acollir una nova edició de la Setmana del Medi Ambient. De l'1 al 7 de juny, els ciutadans podran participar d'una vintena d'accions a diferents espais. Torna un cop més per aquestes dates una nova edició, ja en són 24, de la Setmana del Medi Ambient que organitza l'Ajuntament de Terrassa. Durant 7 dies, diferents espais de la ciutat oferiran fins a una vintena d'activitats adreçades a tots els públics. L'objectiu és cada any el mateix, conscienciar la població d'en quina situació es troba el planeta i quins remeis podem aplicar. El tema central d'aquesta edició són els recursos. A més, cada dia es proposarà una acció a la ciutadania. Per exemple, dilluns, el primer dia de la setmana, es proposarà accions per tenir un aire més net, com ara anar a peu, en bicicleta o en transport públic. El que es pretén és conscienciar la ciutadania que el canvi, la millora, és a les seves mans i que cada dia faci una acció que contribueixi a aquest gra de sorra que pot contribuir al canvi més global. Una novetat destacada serà el dinar amb convidades del dijous al restaurant La Trobada, on hi participaran l'arquitecte Itziar González i la professora de Política Econòmica, Aurelia Mañé. Tampoc faltarà la tradicional gimcana infantil.
i durant la setmana es projectaran dues pel·lícules de cinema ambiental i el documental Energia 3D. I l'altra novetat que hem recuperat, perquè així es va aprovar a la taula, com deia la regidora, és que el dissabte al matí recuperarem el que era el cinema ambiental infantil, amb la pel·lícula El lince perdido. El 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient, es farà l'acte central al Museu de la Ciència amb la conferència Els límits del planeta i la transició energètica del segle XXI. Tancarà la Setmana del Medi Ambient la Festa del Parc de Vallparadís, que aquest any es trasllada a les Hortes dels Frares per tenir un espai més ampli. I avui dijous es commemora el Dia Internacional d'Acció per a la Salut de les Dones. Coincidint amb la commemoració, s'han donat a conèixer els resultats de l'enquesta de salut de Catalunya de l'any passat. Segons l'informe, molts factors relacionats amb la salut són diferents en funció del sexe i del grup d'edat. Aquest dijous 28 de maig es commemora el Dia Internacional d'Acció per la Salut de les Dones 2015. Coincidint amb la commemoració, s'han donat a conèixer els resultats de l'enquesta de salut de Catalunya 2014. Segons el document, molts factors relacionats amb la salut són diferents en funció del sexe i del grup d'edat. En general, les dones tenen un comportament més saludable que els homes, fumen i beuen menys, i es fan més controls i revisions, si bé són més sedentàries i tenen més problemes de salut. Per contra, els homes fan més activitat física que les dones. Pel que fa a l'estat de salut, el 83% de la població general en fa una valoració positiva, però les dones tenen més problemes de dolor o malestar que els homes, com ansietat, depressió i problemes per caminar. D'altra banda, el 41% de la població femenina conviu amb alguna malaltia crònica. Els trastorns més freqüents són el dolor lumbar o dorsal, el dolor cervical, l'artrosi, l'artritis o el reumatisme i la hipertensió arterial. També les dones en tots els grups d'edat tenen més probabilitats que els homes de patir trastorns. Plaça del Proletariat i Plaça de les Escoles. Aquests són els noms que tindran dos espais del barri del Bonaire. Els han triat alumnes de tres centres educatius de la zona. Aquest dimecres han visitat l'Ajuntament perquè es validin les seves propostes. Els membres de la taula d'infants i joves del Pla del Bonaire, constituïda al març per triar el nom de dos espais del barri, han visitat aquest dimecres l'Ajuntament de Terrassa. La formen alumnes dels centres educatius Pere Viver, Fàtima i Can Roca. Després de quatre mesos de treball pedagògic sobre associacionisme i participació democràtica, els integrants de la taula han triat els noms de Plaça del Proletariat i Plaça de les Escoles. Un acte al Saló de Plens a Cerdà per fer-ne la validació definitiva. Estic molt content. Per primera vegada estar aquí con todos. Y eso me ha encantado. Ojalá mis compañeros estuvieran aquí. Así estarían contentos. Muy orgulloso. Y también mis padres. Hem proposat els noms de la plaça de les escoles doncs perquè hi ha tres escoles al voltant, tres centres educatius, i com l'ensenyament pels nens petits és molt important per quan siguin grans tenir un bon futur. Hem proposat el nom de plaça del Proletariat perquè volíem fer un homenatge a la classe obrera que ha sigut molt important per la nostra ciutat i sobretot pel barri. Amb molt de gust el que farem serà, des de la presidència de la Comissió de Nomenclàtor, traslladar a l'alcalde perquè signi el decret d'aquestes noves nominacions. Amb la visita al Saló de Plens, els estudiants han pogut conèixer el màxim òrgan participatiu i democràtic de la ciutat. Vinga, molt bé. Un segon de res. Vinga, va, molt bé. El Museu Nacional de la Tècnica, el NACTEC, s'ha fet el reconeixement dels treballs de joves investigadors de batxillerat. Aquest any hi han participat 35 alumnes amb 24 treballs, procedents de 12 centres de secundària de Matadepera, Rellinars, Viladecavalls i Terrassa. La nostra ciutat s'ha endut 5 dels 8 reconeixements que hi havia en joc. El Museu de la Ciència i la Tècnica ha acollit l'entrega de la 15a edició dels Premis de Treballs de Recerca de Batxillerat, en què aquest any hi han participat 35 alumnes amb 24 treballs, procedents de 12 centres de secundària de Matadepera, Rellinars, Viladecavalls i Terrassa. Terrassa s'ha endut 5 dels 8 reconeixements que hi havia en joc.
en Ciències de la Natura i Salut. El premi ha estat pel treball Cèl·lules Mare i Medicina Regenerativa, de Noelia Carreras i Judit Cortada, de l'Institut Can Jofresa. L'accèssit se l'ha endut Marc Martínez, del Sagrat Cor, per al clima i el temps atmosfèric de Terrassa. En Ciències Socials, el premi ha estat per Arnau Rosset, del Montserrat Roig, i la seva recerca sobre el caràcter de l'antic poble de Sant Pere. La finalista ha estat Marta Álvarez, de Vacarisses, i el seu projecte sobre una empresa de mallots. En l'apartat tecnològic, el primer premi ha estat per Ariadna Fernández i Pau Núñez, del Montserrat Roig, per El túnel del temps. I els senders de Sant Llorenç de Marc Samper, de Matà de Pere, ha quedat en segon lloc. En la modalitat artística, Llum fosca, d'Elisabet Martí i Pau Aguilella, de Matà de Pere, han resultat guanyadors. El projecte Body Art, de Laura Carreras i Amanda Ferrer, de l'Institut Torre del Palau, ha quedat en segon lloc. Amb el suport del Departament d'Ensenyament, aquests premis busquen incentivar la investigació entre els alumnes de les poblacions implicades. L'objectiu és l'excel·lència, és intentar motivar els joves i que ens presentin els seus treballs de recerca, els que han realitzat durant el seu primer i segon de batxillerat. Per tant, doncs, el que intentem doncs, és d'alguna manera publicitar-los. És també un acte que es fa de reconeixement, de lliurar aquests premis i intentar doncs, també que la ciutadania doncs, escolti de primera mà els treballs que fan els nostres joves. Amb aquests premis, Ajuntament i Generalitat volen potenciar la tasca investigadora dels alumnes dels centres públics, així com reconèixer els millors treballs de recerca. A l'acte també s'han recordat els treballs guardonats en l'edició anterior, que, com és habitual, aquest any surten editats en un llibret. Us parlem ara del programa LexSheet, una iniciativa per fomentar la lectura entre els més petits, que va començar fa 4 anys com a prova pilot a l'escola Agustí Bartra, al districte segon, i que s'ha anat ampliant fins a arribar als 10 punts de trobada. Alumnes de secundària acompanyen alumnes de primària i els ajuden a llegir o gaudir amb aquesta activitat. 143 alumnes de 9 escoles públiques de primària han seguit un cop per setmana des de principis d'any un programa de reforç que fomenta l'hàbit de la lectura i ajuda a descobrir el gust per llegir. Aquest dimarts s'ha tancat a l'Institut Terrassa el programa Lèxic de la Fundació Jaume Bofill i que promou l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat. Aquest curs, 78 alumnes de 8 centres de secundària i 8 persones adultes han participat en el Pla Educatiu Entorn, que acompanyen els més petits dels districtes 2, 3 i 6. El programa Lèxic s'està desenvolupant sota el marc, sota el paraigües del Pla Educatiu d'Entorn i ho estem fent precisament en aquests 3 districtes. Tot i que aquest any doncs, ha anat una mica més enllà i com que s'ha vist que era un model vàlid i bo, hi han nois i noies del centre, com per exemple de l'IES Terrassa, on avui ens trobem, que també van a l'Isaac Peral i que també van a la Roda, a altres centres. A l'acte s'han repartit els certificats i punts de llibre entre tots els participants del programa. L'èxit va començar fa 4 anys com una iniciativa pilot a l'escola Agustí Bartra, al districte 2, i en aquesta edició s'ha arribat fins als 10 punts de trobada pel foment de la lectura. Terrassa és la ciutat de Catalunya amb més punts on s'imparteix el programa. A Catalunya, uns 100 punts es reparteixen per 40 ciutats. Un grup de socis del Club Natació Terrassa està descontent amb el funcionament i la gestió de l'actual junta directiva. Han perdut la confiança en els seus gestors i volen promoure una moció de censura que desencadeni la convocatòria d'eleccions anticipades. Després d'un canvi sobtat de president i de director general a finals de l'any passat, torna el mal ambient entre la massa social del Club Natació Terrassa. Un grup de socis està impulsant una moció de censura contra la junta directiva perquè al·leguen falta de confiança cap als seus gestors. A finals de novembre es va crear una comissió de seguiment formada per un grup de socis que estaven en desacord amb el funcionament i la gestió del club. Creuen que durant el 2014 es van fer despeses innecessàries, com la nova imatge corporativa, el canvi del sistema informàtic o la construcció d'un equipament molt controvertit com el pàrquing, entre d'altres conceptes. Unes despeses que han comportat algun que altre acomiadament i una rebaixa salarial als treballadors del club. La gestió que s'estava fent donava la sensació doncs, que s'estaven gastant molts diners, possiblement més dels que es tenien, s'estaven canviant coses i la gestió per part del director general no semblava que fos la més adient. Si tens molts diners, pots canviar la imatge, pots fer molta publicitat, però si no hi ha massa diners,
creiem que era un gasto innecessari. L'objectiu d'aquesta comissió era informar els socis sobre la situació econòmica de la natació, però diuen que la Junta no està complint els acords pactats abans de l'Assemblea de Compromissaris del passat mes de desembre. D'aquí que hagi sortit aquest grup opositor, impulsor de la moció, que pretén convocar unes noves eleccions. Volem un canvi, volem que es pugui presentar alguna candidatura, no com l'altra vegada, que sembla ser que les eleccions es van convocar d'una forma una miqueta precipitada, no es va poder presentar cap candidatura, únicament la del Rafael Clares, que és la que va, sortir guanyadora perquè no hi havia cap competència, i la idea és que ara pugui haver-hi un ventall de candidatura o diferents candidatures que com a mínim aportin una miqueta de sàvia nova al club per intentar fer les coses una miqueta millor. Que la situació del club no és fàcil, que la situació de la junta directiva no és fàcil, que si entra una altra junta directiva no serà fàcil, però jo penso que amb ganes i amb treball i amb transparència, sobretot amb transparència, jo crec que el club sortirà endavant. Segons els estatuts del club, es necessita un mínim de 1.500 signatures perquè prosperi la moció. Els seus impulsors confien en recollir-les, però no tant que un mínim de 2.000 socis vagin a votar. A més, es necessita l'aprovació de dues terceres parts perquè la moció tiri endavant i així convocar noves eleccions. Durant els propers dies, els impulsors de la moció continuaran la seva campanya informativa. El club, de moment, guarda silenci. El considerat millor jugador de pàdel del món, l'argentí Fernando Belasteguín, ha inaugurat la nova pista panoràmica de l'Atlètic Terrassa. Belasteguín va ser dissabte l'estrella convidada en la inauguració de la nova pista. És la primera d'aquestes característiques a Terrassa i a la comarca que permet un millor seguiment. El millor jugador de pàdel del món, l'argentí Fernando Belasteguín, va ser dissabte l'estrella convidada en la inauguració de la nova pista panoràmica de l'Atlètic Terrassa. És la primera d'aquestes característiques a Terrassa i a la comarca, que permet un millor seguiment del joc des de tots els angles. S'ha fet totalment nova, després que la pista central de l'Atlètic fos castigada per les ventades del passat mes de desembre. Aquesta pista és molt especial perquè aquesta pista fa 6 mesos va caure a terra amb la ventada, el 9 de desembre, i un cop a terra doncs, home, ens vam plantejar què és el que havíem de fer aquí. Aquesta pista està molt ben ubicada en el que és el club, no? És un punt neuràlgic d'entrada i sortida del soci, i el que vam definir aquí és que també hem fer-ho bé, hem desplaçat la pista per poder-la obrir i l'hem fet panoràmica, no? I panoràmica el que et dona és la possibilitat de veure el partit amb molta més amplitud, no? Molt més atractiu pel que el veu. Belasteguín va fer les delícies dels aficionats a aquest esport en una jornada festiva organitzada pel Club de Can Sales. L'argentí, de 36 anys, va jugar a diferents tie-breaks amb socis de l'entitat que van ser escollits en un sorteig. Després va disputar un partit d'exhibició fent parella amb el jugador de l'Atlètic, Kilian Bravo. Vela, com se'l coneix esportivament en el circuit internacional, va explicar les claus de la popularitat d'aquest esport els darrers anys. És una alegria molt gran per al deporte que siga creciendo. Yo creo que de los últimos años el deporte que más ha crecido porque tiene todos los condimentos para hacerlo, ¿no? Es un deporte muy fácil, te lo pasas muy bien desde el primer día, lo está practicando mucho la mujer y cuando la mujer lo juega en la casa lo juega todo el mundo, así que ojalá que el club siga haciendo un gran esfuerzo porque para los clubes es un gran esfuerzo, es una pista de pádel, pero si los socios se lo piden y se lo pasa bien, que lo sigan haciendo. El pádel es el segon esport més practicat a Espanya, amb un total de 45.000 federats, 12.000 d'ells només a Catalunya. Bons resultats per al club d'esgrima Ciutat de Terrassa, competició que es va celebrar el passat cap de setmana a la localitat tarragonina de la Selva del Camp. Cal destacar la medalla de bronze aconseguida pel primer equip femení del club agarenc. La Selva del Camp va acollir el passat cap de setmana el Campionat de Catalunya Absolut d'Esgrima en la modalitat individual i per equips. El club esgrima Ciutat de Terrassa hi va prendre part amb un total de 4 equips i 9 tiradors. El resultat més destacat del club agarenc va ser la medalla de bronze aconseguida pel primer equip femení. Tot i no haver pogut revalidar l'or de la passada edició, cal destacar la bona actuació de l'equip format per Irene Rivera, Marina Roncal i Anna Esteve. El segon equip femení, format per Cèlia Pi, Anna Moreno i Paqui Sánchez, va quedar en quarta posició. En la modalitat d'espasa masculina, el club d'esgrima Ciutat de Terrassa va quedar eliminat en quarts de final, acabant en setena posició. L'equip estava format per Agustí Gasset, Jordi Llibre i Dani Marco. El segon equip, integrat pels tiradors agarencs Dani Fenoi, Oriol Camps, Paco Peñuela i Roger Camps, va arribar fins als vuitens de final.
En l'apartat individual va destacar l'actuació de Jordi Llibre, que va perdre en vuitens de final davant Ricard Romaní, un dels tiradors més forts del circuit per 15 tocats a 13. En categoria femenina, totes les tiradores terrassenques van quedar eliminades a vuitens de final. El Campionat de Catalunya va servir per posar a proves el pavelló municipal d'esports de la Selva del Camp, equipament que acollirà la competició d'esgrima als Jocs del Mediterrani de Tarragona 2017. El Centre de Paràlisi Cerebral de Prodis ha celebrat aquest dimecres el 25è aniversari amb una exhibició de bòquia, un esport semblant a la petanca. En aquesta jornada han participat esportistes de la mateixa Fundació Prodis i també de la Fundació Atendis de Sabadell. La Fundació Prodis ha organitzat aquest dimecres al matí una exhibició de bòquia conjuntament amb esportistes de la Fundació Atendis de Sabadell. Els membres de les dues fundacions han competit en una matinal esportiva a la plaça del Tint, al barri de Can Aurell, davant la seu de Prodis, en el marc de la celebració dels 25 anys rodant del Centre de Paràlisi Cerebral. Alumnes de secundària de l'Escola Pia, participants al projecte conjunt entre Prodis i el Centre Educatiu Terrassenc Trencant Barreres, han assistit a la jornada com a espectadors. Aquest és un projecte que té per objectiu donar a conèixer les capacitats de les persones amb paràlisi cerebral a partir del treball vivencial, en aquest cas amb l'esport. La bòquia és un esport paralímpic, similar a la petanca, destinat a esportistes amb paràlisi cerebral. S'organitza en categories segons el grau d'afectació. Existeixen proves individuals, per parelles i en equips mixtes. Els Terrassa Reds s'han proclamat campions de la Lliga Catalana Cadet de Futbol Americà. L'equip agarenc va guanyar el títol el passat dissabte a Argentona, després de derrotar en la final els Barcelona Búfals per 39-21. A més, el terrassenc Juan Ruiz va ser escollit MVP de la final. Aquest títol, el primer que aconsegueix el club agarenc en aquesta categoria, arrodoneix així una gran temporada de l'equip cadet dels Reds, que el desembre va conquerir la Copa. El juny buscarà pujar l'esglaó més alt del podi a la Final Four estatal, que es farà a Calatallut, a Saragossa. No va tenir la mateixa sort l'equip femení de les Terrassa Reds, que no van poder optar al títol de la Lliga Catalana Absoluta. Les agarenques van caure en semifinals davant dels Búfals per 27-19 i només van tenir l'opció de lluitar pel tercer esglaó pel podi. En la final de consolació, però, les Reds van perdre amb les Pioneers de l'Hospitalet per 27-21. El títol en categoria femenina va recaure finalment per als Barberà Rookies. Pep Cortés ha publicat Itineraris poètics, el seu premi de poesia Agustí Bartra. Aquest dimecres, a Amics de les Arts, l'escriptora Sílvia Alcàntara ha llegit alguns fragments de la nova edició, mentre que l'historiador Jaume Aulet ha repassat l'obra poètica. El guanyador del Premi de Poesia Agustí Bartra, Ciutat de Terrassa, Pep Cortés, presenta el llibre als Amics de les Arts. Aquest dimecres, l'escriptora Sílvia Alcàntara ha llegit alguns fragments de la nova edició, Itineraris poètics, mentre que Jaume Aulet ha fet un repàs a la trajectòria poètica de Cortés. Pep Cortés, que sempre són llibres que parlen d'una mena de viatge, de trajecte, de camí cap a algun lloc. I aquest, el títol, ja ho diu ben clar, i no diu itinerari, diu itineraris poètics. Per tant, és com un conjunt d'itineraris on anem resseguint tot un seguit d'experiències, de reflexions, una mica de records també des de la seva infantesa, però sobretot anem veient com es va construint lingüísticament, com es va construint des del llenguatge. De fet, és un cant a la poesia i un amor al llenguatge. I cada un d'aquests poemes, a més, estableix un diàleg entre dues veus. Una veu més tradicional, sense ritme, però intentant, o per mi almenys procurant que hi hagi un cert ritme, per tant, la forma tradicional, i una segona part on, d'una forma més, amb paraules més entretallades, el que es pretén, jo pretenc almenys donar, són paraules que estan marcades amb unes pauses, uns espais, amb el qual jo pretenc ajudar el lector a llegir d'una forma més cadenciosa, no? Aquest és el quart treball de Cortés després de Fer camí del 2010 i els llibrets Viatge a la llibertat i Poema per a Jana. Després d'altres reconeixements, ara està ultimant el seu darrer poemari que podria sortir l'any vinent.
Nova edició del cicle Sons Clàssics, una iniciativa que pretén apropar la música clàssica als barris. Aquest any s'oferiran 8 concerts gratuïts. El cicle s'estrena al Centre Cívic Maria Aureli a Capmany amb la projecció de la pel·lícula Tiempos Modernos de Charles Chaplin. El cicle Sons Clàssics inicia aquest dijous la seva 7a edició amb el primer dels 8 concerts gratuïts programats per l'Ajuntament. El cicle s'estrena al Centre Cívic Maria Aurelia Capmany amb la projecció de la pel·lícula Tiempos Modernos, de Charles Chaplin, acompanyada amb música en directe, tal com es feia a l'època del cinema mut, interpretada pel grup terrassenc Povidona Llodada. Fins al 27 de juny s'oferiran 7 concerts més en 7 espais diferents de la ciutat, concretament als barris de Xúquer, Segle XX, Sant Pere Nord, Cementiri Vell i el Centre. El programa acull una gran varietat d'estils, amb propostes que naveguen pels límits del que habitualment es coneix com a música clàssica. Sarsuela, un conjunt vocal a capella, música barroca, musicals americans i música de cambra a càrrec d'estudiants de l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa li donen forma. Dues activitats paral·leles acompanyen el cicle de concerts. Una jornada de piano lliure al Raval de Montserrat el dia 20 de juny, coincidint amb el concurs Maria Canals, i l'exposició El món del piano a la Biblioteca Central. A més, alguns dels concerts s'acompanyaran amb un petit tast de vins i aperitius. Amb aquesta informació acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, la ràdio municipal i per internet. Que tinguin molt bona tarda de dijous.